Bon dia. En primer lloc, moltes gràcies de ser aquí per escoltar el missatge que, en nom del Govern de la Generalitat, conjuntament amb el vicepresident, els consellers, teníem ganes de transmetre en aquestes hores difícils i tràgiques. En primer lloc, expressar el nostre suport i el condol a les víctimes, als seus familiars, de les persones que han perdut la vida en els atemptats terroristes que han tingut lloc aquest matí a la ciutat de Brussel·les. Expressar també la condemna més enèrgica del Govern de Catalunya en aquests atemptats terroristes al cor d'Europa, en una ciutat, a més, que rep a tanta gent d'arreu del món, especialment de l'Europa comunitària i, per tant, també molta gent de Catalunya. Aquest matí he trucat al cònsol general de Bèlgica a Catalunya per expressar-li també el condol i oferir-li tota l'ajuda que creguin que som capaços i que necessitin del Govern de Catalunya. També aquest matí, abans de la reunió del Consell Executiu, he estat en contacte i estem en contacte amb el representant permanent de la Generalitat davant de la Unió Europea, el senyor Amadeu Altafaix, a través també del conseller Romeva, en qui hi ha el contacte permanent, no només per intentar coordinar la informació, sinó per traslladar també a aquelles persones que contacten amb el representant del Govern de la Generalitat la informació de què disposem. En aquests moments sabem, a data d'ara, que no hi ha cap ciutadà català que estigui afectat i que en particular tots els treballadors i els seus familiars de la delegació estan bé. Aquesta tarda a les 5 he convocat una reunió juntament amb el conseller d'Interior, una reunió del Gabinet de Coordinació Antiterrorista, en la que, a més del conseller d'Interior i dels comandaments i dels càrrecs del departament, hi ha també els màxims comandaments de la Policia de Catalunya per intentar intercanviar i prendre les decisions que hàgim de prendre per continuar garantint la seguretat dels nostres conciutadans i reclamar, finalment, en nom del govern del país també, el nostre compromís amb els valors fundacionals de la Unió Europea, explicitar que el terrorisme en cap de les seves formes no doblegarà la voluntat democràtica de construir una Europa basada en valors de la pau i de la convivència, que són valors sobre els quals Catalunya té una estima molt especial. Moltíssimes gràcies.